Vilablareix ha celebrat aquest cap de setmana la festa del seu patró, Sant Mena. El gruix de les activitats van començar divendres amb aquest taller de cuina en família. Els nens i nenes del poble van aprendre a fer panellets acompanyats dels seus pares i familiars. S'ho van passar d'allò més bé fent uns panellets que després de passar pel forn els van poder tastar. I ara què hi posem? Una sola, La companyia Xiula van animar al matí de dissabte a Can Gruart amb l'espectacle Donem-li la volta al món. Amb ells, els petits, juntament amb els seus acompanyants com pares, avis, tiets i amics, van cantar, saltar i ballar. Enguany es va anul·lar la castanyada que es fa anualment per Sant Mena, per la situació política que viu el país actualment. I és que des de l'ANC Vilablareix es va organitzar un autocar per anar a la manifestació de Barcelona per reclamar la llibertat als presos polítics. Per la tarda, a la parròquia de Sant Mena es va fer la benedicció del nou altar i una missa a càrrec del bisbe de Girona, Francesc Pardo. Un acte que va omplir de gom a gom la parròquia de Vilablareix. Diumenge es va celebrar la missa solemne en honor a Sant Mena, una missa que va estar acompanyada per la música de la cobla principal de Cassà. A la sortida es varen ballar sardanes i va haver un refrigeri per tots els assistents. Finalment, l'acte que va posar punt i final a la festa de Sant Mena va ser al teatre amb la companyia del municipi L'Olla dels Maiquiets, que van fer una divertida representació de l'obra Mentiders d'Anthony Nelson. I ens han llogat per